Bon dia, soc Abelard Saragossà, lingüista i sobretot membre de les bases del valencianisme. Voldria animar-vos a participar en els actes del 9 d'octubre, especialment l'acte del matí, que deu ser recuperat pel valencianisme. També voldria animar-vos a reflexionar per a que cada un siga membre de com a mínim 2 organitzacions, una de la seva població i una d'àmbit valencià. Les accions personals sempre són respectables, però el treball d'una persona aïllada transcendeix molt poc a la societat. Per a incidir més en la societat valenciana hem d'estar coordinats i organitzats, amb més valencians. Voldria confessar als jovens que estar compromès amb les bases del valencianisme m'ha donat moltes satisfaccions personals al llarg de la vida. Jo, que tinc ara 59 anys, si en tornara a tindre 17, em tornaria a integrar en les bases del valencianisme. Crec que la dualitat persona i poble és una dualitat que ha d'estar molt conjuminada per a viure d'una manera satisfactòria. Espero que ens veurem el 9 d'octubre.